quan he entrat a dins, és que em torna a passar, m'ha emocionat. Un dia inoblidable. I m'ha fet molta il·lusió. La visita venia a través d'una fundació, se'ns va oferir la possibilitat de venir. És molt única, és molt particular. Ha sigut un moment molt divertit, on s'enforteixen les relacions. Aquest impacte tan espectacular no havia sentit a cap altre temple. Que brutal que Gaudí fos capaç de pensar sobre plànol quines emocions generaria, no? És un matí molt singular.